Sant Salvador de les Espases, del terme municipal d'Esparreguera, punt de trobada d'excursionistes, com podem veure a la visita d'aquest diumenge 23 de novembre del 2014. En aquest indret es trobava el més antic dels dos castells que ha tingut Esparreguera, documentat ja l'any 985 i de construcció molt més antiga que aquesta data. Un lloc emblemàtic de Catalunya, conservat gràcies a l'amorós i constant treball dels bons amics de l'Associació d'Amics de Sant Salvador de les Espases, amb el seu a Olesa de Montserrat. Sens dubtes, un lloc per visitar més una vegada. Ja? Gavinas, Edu, amigo. Tomàs Barret era meu. Molt maco, una mica complicat. Va, a veure com és. Vale. Sí, pero no dice que ya.